reflexionador amb Santi Recasens. Les 9:39, ens hi posem un dijous més amb l'espai del reflexionador. La secció que pretén analitzar i fer rumiar sobre algunes de les temàtiques socials, econòmiques i, per què no, també polítiques dels nostres temps. I qui ho fa possible, ja ho sabeu, és el nostre col·laborador, en Santi Recasens Pagès, llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de Saint Peters de Nova York i virtuós d'explicar. El que pot semblar profundament complicat amb una senzillesa, aquí ho diem sempre així, espaterrant. Molt bon dia, Santi, i benvingut, com sempre, a la República Samboiana i, per tu, la República de la Reflexió. Mira. Què tal, com esteu? Com vas? Doncs bé, molt bé, gràcies a Déu. Escolta, va ser exitós, t'ho dic perquè és justícia dir-ho, precisament la teva intervenció ahir a les tertúlies samboianes per parlar, per analitzar com van anar les eleccions nord-americanes. Doncs un cop més vas triomfar. Home. Com els toreros, que diu aquell. Triomfar. Sí, I jo estic molt content que el meu granet de sorra ajudés a aclarir coses i la gent aprengués, doncs... Bueno, i que la gent entengui també les diferents visions, i més venint de tu, que treballaves i estudiaves, havies estudiat i després havies treballat molts anys als Estats Units, doncs, home, oli molt llum. L'únic que no vaig fer als Estats Units va ser casar-me. Casar-te. Tot el més ho vaig fer tot. Sí. No, només et faltava això, casar-te, i a l'estil de Las Vegas amb un Elvis Presley, també, d'aquests. A veure, tampoc ens passem de llestos, eh? No, però vull dir, no fotem. Cosetes que podries haver fet, no? Però no, el Santi és d'un altre tarannà. Escolta'm, avui ens vols parlar de la falsificació de les monedes i bitllets de curs legal, un problema endèmic, tan vell com el mateix invent dels diners. Jo crec que el mateix dia que es va inventar el caler, el diner, el dia següent hi havia un ja que mirava de fer-ho des de casa seva, des dels drets de casa, per dir-ho d'alguna manera. Això que dèiem, un problema endèmic, però que significa una amenaça també molt greu per les economies dels països. La pregunta seria com es falsifica, com s'envien, com s'eviten, les falsificacions, com es fa perquè tot... Perquè, esclar, sempre ens imaginem un senyor amb una impressora molt cara i això, hi ha alguna cosa més que tot això. Com s'evita, volia dir, com s'evita. I tot plegat, doncs, el per què acaba sent un problema tan greu, perquè de vegades pensem, són 4 bitllets que corren, no? Però tu més d'un cop has dit, no, és un dels problemes potents de l'economia, i penses, n'hi ha per tant? És a dir, són tants els bitllets que corren falsos pel món? A veure, no és un problema potent per l'economia, perquè els propis estats ja s'encarreguen, i gràcies a Déu, que no sigui un problema. Però ho ha estat? Ho ha estat, sí, però només t'afegeixo una cosa. Amb el Codi Penal aquí a Espanya, falsificar bitllets a partir de certa escala et poden caure més anys de presó que si fossis un violador. O sigui, imagina't lo seriosament que els estats es prenen el tema aquest de la falsificació. Aleshores, mira, començarem pel començament. Alguna vegada has sentit aquesta expressió, comencem pel començament? Sí. Que no l'he dit mai, jo. És una redundància, crec que molt efectiva. Comencem per on? Home, pel començament. I comencem per això. Amic Amadeu, què és això? Això és un bitllet de 20 euros? Per què dius que això és un bitllet de 20 euros? Home, de color blau, a més hi ha la imatge típica que coneixem tots, en aquest cas crec que és d'unes portes gòtiques, és la temàtica que van triar a Europa. A la part de darrere hi ha els ponts, com a símbol d'unir països, els ponts, no? Que els ponts sempre uneixen continents, països, no? Etc. I en aquest cas, a la part de darrere es va triar, recordo que es va triar el tema dels ponts. Amb una curiositat, mira, tu m'has donat llibertat, imagina't, me la prenc. Amb una curiositat, que la majoria d'aquests ponts no existeixen. Diu que no existeixen, que són recreacions. Això està molt bé, d'un artista. És un bitllet de 20 euros. Doncs jo et diré una cosa, no. Això no és, o sigui, tu no pots saber que això és un bitllet de 20 euros, saps per què? No. Perquè el que fa que això passi de ser un paper a valdre 20 euros és una assignatura molt petiteta que hi ha aquí, que menys que tinguis un telescopi no la pots veure. Una assignatura que es veu aquí d'un tal Mario Draghi. Sí senyor, Mario Draghi.
el director del Banc Central Europeu, sí. ara substituït per la Christine Lagarde, Sí, senyor. i el que fa que això valgui 20 euros és que És la seva signatura. aquest senyor Mario Draghi et diu que això val 20 euros. Ara, Exacte. I ens l'hem de creure. Bueno, Ah, ara ah. ja no, perquè ja no hi és, però ens l'havíem de creure. aquí està el tema, ens l'hem de creure. Si aquest bitllet estigués signat per la Belén Esteban, tu et creuries que això val 20 euros? Gens ni mica. I per què no? Belén Esteban, ostres tu, és la princesa del pueblo, és algo importantíssim. Per què no t'ho creus? Bueno, perquè no gaudeix Ex de la del meva credibilitat. ex del Jesulín d'Ubrique, Crec que noi. el problema no el té amb mi, el problema el té amb tota la nació i tot Europa. No? Estem fent broma perquè, a part de que hi hagi la signatura d'aquest senyor, hi ha d'haver alguna cosa importantíssim també, i és que tots ens creguem. Sí, és cert. Tots ens creguem la seriositat d'aquest senyor. Sí, home, esclar. Aquest bitllet és bo. No, aquest bitllet és bo. Aquest bitllet és bo. O sigui, No, ho preguntava perquè dic, a veure si ara em dirà que és fals. No, comencem per aquí. Molt bé. Fantàstic. El tema està per què és tan perillós falsificar bitllets. Perquè si no te n'enfies del valor del paper que t'ensenyen, no l'acceptaràs com a eina de comerç, i si això, a veure, si són 4 bitllets no passa res, però quan són molts bitllets i es comença a extendre la desconfiança, això pot arribar a destruir una economia, precisament perquè la clau que ho fa moure tot perd la credibilitat i la confiança de la gent. I és per això doncs, que tots els països desenvolupats persegueixen la falsificació de moneda amb violència gairebé. I això que has dit abans d'una impressora sofisticada, no. Les impressores actuals, la immensa majoria, tenen ja estan ja programades perquè a la que detectin alguna que pot semblar un paper moneda, automàticament ja no ho puguin fer. T'entenc. O sigui, està molt, molt, molt perseguit. Per què? Per què és també tan perillós? Una pregunta. Sí. És cert, no?, allò que jo deia, encara que sigui exagerat, que des del mateix moment que s'inventa el tema de tindre calés, fins i tot en temps dels egipcis, dels romans, encara més enrere, que hi ha algú que ja va dir, saps què, ja me'ls faré jo mateix. Sí, el que passa és que, clar, que a l'època dels romans, per posar un exemple concret, clar, en aquella època el valor d'una moneda era el valor del metall, del que estava feta. Del que passava el metall. Sí, fos plata, or o coure. Tenia poca lògica, no? Però hi havia una cosa. Així com ara hi ha aquí la signatura d'un tal Mario Draghi, als sestercis i els denaris hi havia la cara de l'emperador, que era el que donava valor a allò. El senyor August, en aquest cas. Si falsificaves allò i li treies part del metall, or, per exemple, i el substituïes per una altra cosa, estaves fent alguna molt perillós en aquella època, que és que estaves disminuint la credibilitat de l'emperador. Li estaves dient mentider. I aquí sí que tenies problemes grossos. I si a sobre feia servir aquests diners, a sobre de dir-li mentider, si feia servir aquests diners per pagar impostos, si l'Estat t'enganxava, no vols saber com acabaves, Sí. Entenc perfectament, perquè aquí sí que no estaven per romanços. Però, escolta'm una cosa, i a més, jo et feia aquesta pregunta, una pregunta evident, però a més, hi ha èpoques, potser no ara, però hi ha èpoques on ha estat exagerat la de caler fals que ha corregut. Exacte. Exagerat, i per això les economies on això ha passat, s'ha pogut frenar a temps, però és que si no se n'hagués anat. Als Estats Units, els mafiosos, sí. Juntament amb el tema de quan hi havia la llei de seca, juntament amb els vins i tot això, i l'alcohol, el caler fals corria, n'hi havia més de fals que de fals. Sí, i després explicaré una cosa que va passar a la Segona Guerra Mundial. Però també, abans de dir això, també el gran perill dels bitllets falsos és que en un programa on vam parlar de divises ja vam dir que el valor dels diners depèn literalment d'oferta i demanda, com si fos carbó, petroli, pomes, oli d'oliva o gallines. És exacte, oferta i demanda. Clar, si de sobte tu en un país fots, hipotèticament, un 10% de moneda falsa, hi ha més oferta que demanda. I automàticament la moneda real passa a valdre un 10% menys. I això també crea uns problemes per l'economia gordíssims. D'aquí, expliqueu-m'ho bé, d'aquí que molts dictadors, de vegades, sí que ho han fet, però de vegades
podríem dir, li costa poc anar a la seva casa de la moneda, digue-li així, apretar el botonet i exacte. posar-se a la butxaca tants calés com vulguin, o dir, saps què? Perquè el poble no passi gana, aneu imprimint i arregleu els calés. No ho han fet o no se sol fer. Sí que s'ha fet, Però que no se sol fer per què? Perquè estàs a les mateixes. Com més caler, menys és el seu valor. Menys és el seu valor, exacte, perquè augmenta molt l'oferta, poses molts més bitllets. Com aquell que és tirar-se sorra als ulls o Exacte. pedres a la seva taulada. Exacte, però com que no hi ha demanda, el valor baixa a la meitat. I, escolta, el mateix Nicolás Maduro ho està fent ara, amb el bolívar solar, i fixa't tu com està... imprimint paper, Fixa't tu com està el país. Molt bé. Garanties per evitar que això no passi. Garanties per evitar-ho. Pagar sempre en blanc, no fer servir mai diner negre. Ara diu la gent, ostres, és que molts impostos i no sé què, no sé quantos, vale, sí, evidentment, però tu t'has de plantejar que si ho pagues tot en blanc, l'Estat et cobrarà un 20% d'impostos en transaccions, però clar, aquest 20% d'impostos és la garantia que l'Estat t'ofereix perquè no t'enredin. Clar, si ho fas en bitllets, fas una compra per sota mà o te la jugues a que et fotin bitllets falsos. Aleshores, clar, ja no mirem a l'Estat com el que ens cobra impostos, sinó l'Estat que ens ofereix un servei de protecció. I amb això sempre recordo el meu advocat, fa moltíssims anys, que sempre deia el perill de fer les coses fora de la llei és que quan tens un problema de veritat no pots acudir a la llei perquè et defensi. Evidentment, estaries fora d'això. És així. Molt bé, quines mesures hi ha per evitar la falsificació? A veure, primer de tot, la qualitat del paper. Això no és paper normal. Això saps d'on ve? De paper reciclat i dels draps de cuina i la roba vella que tots llancem al contenidor. És fibra vegetal, o llana, o lli, o cotó, i tot això. Això ho foten amb unes tolves immenses, ho trinxen tot, i d'allà tornen a fer paper reciclat. Després també, veure, totes les marques d'aigua, totes aquestes filigranes que són... Que cada cop són més tecnològicament perfectes, diguem. Exacte. A part ja tenen parts de plàstic, que això és molt difícil de falsificar. Si ho mires amb llum ultraviolada, hi ha tota una sèrie de marques que es veuen. A veure, per realment ser un bon falsificador has de ser un crac. Has de ser un geni. Un geni en la teva especialitat, però n'hi ha hagut de genis. Sí. N'hi ha hagut de genis. I aquí és on parlaré de l'operació Bernhard. Als camps de concentració nazis, a la Segona Guerra Mundial, hi havia jueus. Però, a veure, no hi havia només jueus honestos, també hi havia jueus que havien fet carrera en el món de l'AMPA, en els baixos fons. Hi va haver un crac que se li va acudir que en sabia d'economia, que va voler tombar l'economia britànica imprimint llibres falses i distribuint-les al Regne Unit. Va buscar per tots els camps de concentració nazis i va reunir el Dream Team dels falsificadors. El millor de cada casa. Artistes, gravadors, pintors, i n'hi havia un concretament que aquest home havia nascut amb un talent especial per falsificar coses. Hi ha una novel·la i una pel·lícula, perquè van estar molt a prop de tombar Can Bretanya amb això. Fixa't, lo bones que eren les llibres esterlines falses aquestes, que el propi Banc d'Anglaterra, que era qui les imprimia, va estar un temps pagant els seus propis empleats amb llibres falses fetes en un camp de concentració enmig d'Alemanya. I no se'n van donar ni compte. Ells mateixos no podien ni... No se'n van donar ni compte. Quin artista, no? Un crac, Un crac. I per què es va destapar tot? Van arribar a imprimir 300 milions de lliures, que ara pot semblar poc. De fet, si l'home estava obligat a fer-ho, tampoc en tenia la culpa. No, a veure, evidentment que aquesta gent, com que tenien un valor pels nazis, doncs ara no només no els mataven, sinó que els cuidaven una miqueta millor per la cuenta que les traia. Van arribar a produir 300 milions de lliures. 300 milions de lliures falses des d'un camp de concentració nazi, que pot semblar poc avui en dia, però en aquella època era una fortuna. I no només això, com que no se sabia ben bé la quantitat de lliures que hi havia al mercat, clar, 300 milions, 500, 1.000, 2.000 milions, i el Churchill estava dient, mare de Déu senyor, en quin pollo estem ficats? M'entens? Més que res perquè, clar, no se sabia amb certesa. És a dir, si es despisten, en Hitler és capaç de guanyar una guerra
més amb un tema monetari, econòmic, Guanyar- de falsificació... Guanyar la guerra no ho sé, però gairebé posar a Gran Bretanya dos genolls, sí, perquè Clar, vale. aquí hi ha una cosa també. El que molta gent no sap és que el Regne Unit, fins a l'any 2006, els seus pressupostos generals de cada any tenien una partida que van deixar de pagar el 2006, que era retornar els crèdits i el material de guerra de la Segona Guerra Mundial als Estats Units. Fins al 2006 van estar pagant cada any, clar, ara es fa transaccions amb internet, però en aquella època moltes vegades era maletín. Maletín haurà protegit i tot això. Clar, tu pagues el teu creditor, que és als Estats Units, amb lliures... I el teu creditor diu, escolta, són bones o són falses? Com que no me n'enfio, no te les accepto. Clar, evidentment. I ja t'has ficat en un bon embolic. Fixa't el punt al que va arribar, doncs, que un cop acabada la guerra, el Banc d'Anglaterra va haver de retirar tots els bitllets de 5 i 10 lliures i imprimir-ne de nous amb un disseny totalment nou, perquè és que no sabia... Val més fer foc nou, no? Val més fer foc nou, ens gastarem un disbarat en fer nous bitllets, perquè és que... I això és, amics meus, perquè veieu que quan us endosen un bitllet de 20 o de 50 euros, lo normal, la tendència natural és endosar-li algú altre. I allò ho portes al banc, lleig, i allò portes al banc i te l'agafen, te'l prenen i no te'n donen un de nou. Jo entenc que la gent, quan li encolomen un bitllet de 50 i de més, fins i tot, de dir, hòstia, és que, a veure, quina culpa tinc jo, ara m'han fotut això, què he de fer jo? M'ho he de treure de sobre. Jo entenc, clar, que la víctima és el perjudicat, el que perd els calés. Sí. Però, esclar, si tinguéssim el sentit ètic i moral de dir, però he d'aturar-ho, perquè si jo no aturo això, un altre també rebrà la mateixa tonteria que... Però és que ja no és ser ètic, és ser pràctic. És ser pràctic perquè, en el fons, el banc que t'agafarà aquest bitllet i no te'n donarà un... En el fons, el que fa és protegir-te a tu i a tots els ciutadans d'Espanya. Protegir l'economia. I això no es pot ni tan sols incentivar. És a dir, si vostè em porta un bitllet fals, jo li dono un altre, o li dono menys, però no ho pots incentivar perquè aleshores tindries, senyores i senyors, cada dia fent cua al banc portant bitllets falsos. Aquí està. I la millor manera d'estalviar tot això i evitar-te això, pagar en blanc. No paguis en negre, no cobris en negre, tot en blanc. Una mica quan tu deies aquell dia si acabaria o no desapareixent la moneda i el bitllet... En vam parlar d'això i tant. Un dels objectius o una de les avantatges de que el diner desapareixés no tan sols era la gran despesa que tenia l'Estat en fer bitllets i renovar-los, etc., sinó era precisament que era un pas molt, molt ferm, quasi bé mortal pel diner negre. Però clar, però també hi ha un altre avantatge, i és que ja vam parlar en un altre programa que el principal problema de l'estat espanyol és el desfalc fiscal, que està calculat en uns 100.000 milions d'euros. Que l'Estat no recuperem impostos. Si tots paguéssim els nostres impostos, l'Estat, 100.000 milions, és que en 15 anys hauria liquidat el 70% del deute que té. Aleshores, clar, fer-ho tot, eliminar el paper moneda, també una miqueta... l'Estat recaptaria més impostos i també redundaria en el benefici de tots nosaltres, m'entens? O sigui que amb economia sempre tens que mirar un pèl més enllà i no pas basar-te en el que tens davant dels nassos. Home, és que no sé què... L'economia submergida desapareix, el qual també és un problema, perquè molta gent es quedaria sense feina, però clar, l'Estat podria recaptar molt més, no s'hauria d'endeutar tant, i si l'Estat recapta tot el que ha de recaptar, també podria baixar impostos. I escolta'm, per anar acabant, la pregunta punyent de la setmana, allò de... punyent tampoc, però en aquests moments podríem dir, Santi, que això no ha passat de moda? És a dir, que s'està imprimint calé fals ara mateix en aquest país? I tant, s'està imprimint paper fals, el que passa és que amb uns... I bastant o estem parlant de mínims? Poc, mínims. Se n'està imprimint, però no prou com per crear un problema a l'economia. I gràcies a Déu. I la pregunta, diguéssim, complementària aquesta és, home, jo sé que tu no pots donar noms perquè no els saps, evidentment, però qui imprimeix aquests calés? Són gent
molt preparats. Molt preparats. Tecnològicament, amb bons aparells. Sí, són bandes organitzades. No són quatre matats amb barruers. amb una impressora que has comprat al... No. Són bandes organitzades que imprimeixen tota la moneda que et puguis imaginar i la van repartint. Més que moneda, bitllet, oi? Bitllet, sí. El tema moneda no Bueno, compta. quan dic moneda em refereixo a paper moneda. Però vull dir que la moneda no surt a compte per falsificar. No. Però a veure, aquest delicte segueix fent, el que passa és que per sort les autoritats ho persegueixen moltíssim. I és el que han de fer, perquè ja han vist el que pot passar si no controles això. Molt bé, doncs escolta'm, temàtica com sempre molt interessant i és per on que un sempre pensa, bé, hi ha temes que de seguida estan enllestits, doncs no, mira si el Sí. ha tret profit i ens fa pensar tot plegat que la falsificació de monedes doncs pot fer trontollar a un estat i que n'hi ha que han fet trontollar precisament als seus enemics fins i tot en una guerra. Exacte. Molt bé, Santi, molt ràpidament, molt ràpidament, la setmana vinent què? La setmana que ve en ficarem un embolic, t'ho dic ara. Sí? Dels grossos? Dels grossos. Crearà debat, això. De forma molt ràpida, ja s'ha vist que molts països que han controlat el coronavirus de forma més eficient tenien una cosa en comú, estaven governats per dones. Les dones governen millor que els homes? Doncs no en parlem més. Estarà molt bé perquè estarem precisament en curs de la setmana que pertany al 25N, que és el dia contra la violència masclista. Doncs mira, parlarem d'un tema de gestió i de política femenina. Exacte. Clar que sí. El feminisme, important també per combatre tots aquests prejudicis. Doncs moltes gràcies, Santi, que acabis de passar una bona setmana. Igualment, amics meus. I ens veiem properament, com sempre, amb el reflexionador, el Santi Recasens. Moltes gràcies. Vinga, fins ara mateix. Molt bé! Fantàstic, eh? Bueno, hem après coses que no se sabien, eh? I veus, són d'aquelles cosetes que, hòstia, que són debats agradables. Sí.